Els veïns de l'Espluga de Francolí pagaran un 11,6% més d'IBI l'any vinent i la taxa del clavegram serà el doble de cara. Són increments que s'haurien d'haver aplicat ja aquest 2024, però un error en la publicació de les ordenances fiscals va impedir que entressin en vigor. Són les principals pujades del 2025, a les quals s'hi sumaran les modificacions aprovades al ple d'aquest octubre. Es torna a augmentar un 5% la brossa per repercutir l'increment de costos del Consell Comarcal i, d'altra banda, s'incorporen nous canvis a les tarifes de l'aigua. S'intenta equilibrar els números en funció del cost del servei i, per exemple, redueix la part fixa de l'ús domèstic de 20 a 15 euros. Desapareix la tarifa en cas de camió cisterna i s'incorporen nous trams diferenciats per a les cases que consumeixin més aigua. En l'àmbit industrial també s'ajusten les tarifes. Aquest últim és el canvi que deixa més dubtes a Junts, tot i que van votar a favor amb un sí crític, diuen. Per un costat celebren que sigui més econòmic per a la majoria de les llars, però no entenen la rebaixa en l'àmbit industrial. Però la indústria en fa un ús comercial al final. Sí. Ells gasten aigua per poder vendre un producte, per poder tindre un benefici, i el que estem ajudant en tot cas és els beneficis d'aquesta indústria. I en canvi, aquests diners de menys que deixarà de pagar la indústria, els podríem repercutir, si els pagués la indústria, en els ciutadans de l'Espluga. Creiem que el domèstic hem ampliat trams per recol·locar millor, diguem, els consums en cada tram, i la part industrial hem posat un preu que realment s'ajusta més al que és la realitat de l'entorn. No, creiem que el teixit productiu no l'hem de penalitzar, però tampoc hem d'afavorir una despesa exagerada i no justificada de l'aigua en l'àmbit casolà. Més enllà de les ordenances, el ple va servir per nomenar David Sáez com a nou regidor del govern en substitució d'Aida Murgades. Assumirà les responsabilitats de serveis municipals, medi ambient, esports i agricultura. Amb els canvis al Cartipàs també s'han creat dues noves àrees, una d'aigua i l'altra d'indústria, les dues a càrrec de Xavier Rossell. Mentrestant, desapareix la regidoria de Ciutadania.